Bon dia, soc Ricard Ferrer, tècnic lingüístic de la Universitat d'Alacant. En la unitat 1 hem descrit el llenguatge d'especialitat com un registre que es fa servir en àmbits professionals concrets, especialment científics o tècnics. Tot i que el periodisme no és una disciplina científica, també té un llenguatge d'especialitat i un vocabulari tècnic propis, el que es fa servir en el món dels mitjans de comunicació. El periodisme se situa a prop d'altres àmbits com la literatura o la publicitat. Recull pràctiques comunicatives diferents. Habitualment, en els mitjans de comunicació predomina un registre formal neutre o no marcat, especialment en les notícies. Tot i això, en alguns tipus de textos, com ara un article d'opinió, es pot acostar a un registre literari, col·loquial, etc. Els gèneres periodístics van marcats pel canal i també per la classe de text. Ací teniu el cas d'un article d'opinió del periòdic electrònic VilaWeb. El llenguatge, tot i que subjectiu, és del registre formal, amb un text revisat quant a contingut i forma. I encara més formal és l'article divulgatiu de la revista Mètode publicat a VilaWeb. Si canviem el canal a l'oral, curiosament no sol disminuir la formalitat. El motiu és que en una notícia com la de l'enfonsament del creuer Costa Concòrdia hi ha una redacció prèvia que els presentadors solen llegir. En el cas d'una entrevista podrem trobar més habitualment algun tret típic de l'oralitat, com els dubtes, les repeticions o la importància dels gestos. Tant la televisió com la ràdio basen el seu discurs en el canal oral, sovint un oral que ve de l'escrit. El discurs oral, encara que estiga preparat prèviament, és fugaç, immediat i en el cas de la televisió, l'espectador escolta passivament i no pot rellegir o tornar arrere. El discurs, a banda, és per a un públic ampli i variat. Per aquests motius, el llenguatge de la televisió sol ser senzill i comprensible. La ràdio ens fa ser una mica més actius, ja que ens fa evocar en la nostra ment les imatges narrades. Parem atenció i escoltem una transmissió de Joaquim Maria Pujal, periodista de referència que heu pogut veure en una entrevista en aquesta mateixa unitat. Com veieu, podem recrear el partit de futbol en la ment i fins i tot emocionar-nos. Un altre tipus de llenguatge periodístic amb unes especificitats pròpies és el que es fa servir en textos de divulgació científica. Com deu saber, la ciència es divulga especialment en els mitjans de comunicació. Fins i tot trobem mitjans electrònics com ara ara.cat que tenen blocs de divulgació científica. Vegeu un article del blog Centpeus dedicat als planetes semblants a la Terra. Pensem en el científic que ha escrit el blog. Utilitza un registre comprensible, el dels textos divulgatius, però en una revista científica o amb els col·legues de professió apujarà el nivell. En el blog utilitzarà metàfores com gegants de gas, comparacions com de la mida de Júpiter i llenguatge que implica el lector, com diferents dels que ens interessaven. I ara feu una ullada a un títol del mateix autor, en aquest cas de revista científica. Trobem expressions en llatí, cap verb, molta nominalització. En resum, un registre difícilment comprensible. El nivell de dificultat del periodisme seria el que veieu en el gràfic. Un registre estàndard perfectament comprensible. Altrament, la transmissió del missatge fallaria. I la terminologia d'aquest camp s'entén i és part del nostre llenguatge. Reporter, dossier de premsa, cap de redacció, teleporqueria o índex d'audiència no són paraules estranyes. Els mitjans de comunicació tenen molt a veure amb la difusió del llenguatge d'especialitat. Sovint la premsa, la ràdio, la televisió o la xarxa funcionen d'altaveu dels termes científics. En el cas del blog esmentat, el procés, grosso modo, és el següent.
Els físics astrònoms descriuen el cosmos i cataloguen les estrelles, planetes i altres cossos. El científic adapta el llenguatge d'especialitat i el divulga per mitjà d'un blog. Tria un tema que pot interessar, amb paraules comprensibles, l'expressa, es fa preguntes retòriques, etc. I, finalment, arriba el missatge a un destinatari final no especialista, que llig de manera relaxada el descobriment de nous planetes i amb certa inquietud quants tenen les condicions de vida similars a la Terra.